Podem pujar ao escenário o alcalde de Catepera, o senhor Rafael Fernández, que nos faz o honor de assistir a este acte e que, ao qual agradecemos a sua presença. Assim como representantes da Comissão dos Reis, em nome do coletivo atual e de toda a gente que faz possível que cada ano arrivem indefectivelmente os Reis Magos. Por favor, Rafael. Gràcies. Què podem dir? Hem disfrutat del vídeo, tenim un resum i una presentació brutal, i jo en principi només faré agraïments. Agraïments que van tenir l'idea de començar amb els Reis, tots els que han col·laborat directament i indirectament per aconseguir que la comissió sigui aquí avui, i els que som ara intentem seguir perquè aquesta festa ens acompanyi molts anys. Agrair a tots els que ens han votat per aconseguir el premi i a més agrair la confiança que la confiança que han tingut de dur els paquets any rere any. No poden faltar els agraïments a l'equip de l'Associació Cap Vermell per l'organització del premi. I en resum, gràcies a un social ambient, encara que no hagin sortit entrevistes, ja farem alguna cosa per qualque arribada. I per acabar, agrair a tota la família de la comissió, recordar els companys, com heu vist en el documental, que d'aquí 6 mesos tornen a començar, per tornar a veure arribar amb el CIO i els pares de dalt. Apuntaré pel futur, que per favor sigueu prudents a l'hora de publicar i comentar per internet i red social tot el que s'ha vist en el documental, de manera a mantenir en secret tota aquesta festa, per gaudir de l'il·lusió dels més petits i de l'emoció dels més grans, dia 5 i 6 de gener de cada any. Molts anys i moltes gràcies. Bones tardes a tots. Com a balda, entre l'any l'Associació Cultural Cap Vermell em convida a assistir en aquest acte. Primer de tot, donar l'enhorabona a tots els guardonats, a Don Llorenç, per la seva vida i la seva dedicació que vos honora, també honora a Capdepera i a tots els cavallins, gràcies, i a la comissió de festes, de Reis, la vostra fa esperar. Vull dir, jo fa 7 anys que som ajuntament i 7 anys que som anant al nom de la comissió de Reis i a la fi ha arribat. Per tant, crec que és un premi merescut per la feina que fan. Jo l'he viscuda com a regidor de Cultura i Festes i crec que realment era un guardó merescut. Per tant, enhorabona a tots.